Jornada electoral tranquil·la a Deltebre, avui 14 de febrer, una jornada una mica típica, ja que els llocs de votació s'han traslladat des dels col·legis electorals als gimnasos dels centres educatius, això sí, amb un protocol de seguretat molt ben establert, amb circuits d'entrada i de sortida, cadascú sabia en cada moment on havia d'anar i si no ho preguntava i de seguida tenia la resposta. La veritat és que està molt ben organitzat i en diferents seccions, entre de manera espaiada i bé. Una participació major de l'esperada, tot i que no ha arribat als nivells de la participació de l'any 2017, això és evident. La primera hora del matí ha anat bastant lento i de 11 a 11 i pico ha començat a ser més fluid. Molta abstenció, molt de vot nul, molt de vot, però s'ha de vindre a votar, sí o sí. Pensava que no n'hi hauria molta, veig que, bueno, que ara està venint gent, no sé si és que la gent vindrà ara i després ja no, però que la gent està una miqueteta cremada, o estem cremats. Hem pogut veure gent de totes les edats exercint el seu dret a vot. Tota la vida he vingut a votar. I si estan dolenta, el cotxe m'han portat, del cotxe he votat. Esperem que la democràcia una vegada més guanya, no? Que hi hagi una forta participació, tot i que les expectatives són que la participació serà més baixa que en anteriors comicis, però que en qualsevol cas, sigui la participació que sigui, esperem pues, que sigui el més alta possible per a donar pues, més solvència al futur govern català en un moment pues, de crisi econòmica, de crisi sanitària, de crisi social i que, per tant, necessitem un govern fort pues, per tirar endavant tots els reptes que Catalunya, a hores d'ara, els seus ciutadans i ciutadanes precisen.